Els treballadors i treballadores de la Caixa coneixem molt bé la situació del sector i la realitat del país i com afecta tant el compte de resultats com a les milers de famílies que són la base de la nostra clientela. Sabem que s'ha d'incrementar el negoci i per això ho estem donant tot, esforç, implicació i una dedicació absoluta. Quin és el missatge de la direcció? Pressions, bronques i amenaces. Sembla que pensen que la plantilla som una colla de ganduls, despreocupats de les nostres obligacions i que poc o gens ens importa la nostra feina. És preocupant que la direcció, en lloc de donar solucions a les necessitats de la plantilla i en lloc de buscar alternatives als punts febles per aconseguir millors resultats, desconfiï del treball de més de 32.000 empleats i empleades. Una direcció no fa bé la seva feina quan, per justificar-la, es dedica a demanar informes i a exigir plans de millora sota amenaça en cas d'incompliment. Comissions l'hem dit tal qual a la direcció, pressionar, esbroncar i amenaçar els resulta més fàcil que buscar solucions i incentivar. Estan hipotecant el futur de la plantilla i el de l'entitat, amb una visió del rendiment només a curt termini. Senyors de la direcció, de vostès depèn que continuï l'èxit històric que ha tingut la Caixa i en el que la plantilla ha estat clau. Hi ha una nova volta de rosca a la precarietat de la plantilla, la figura del responsable de morositat. D'una banda està molt bé, perquè ja sabem el temps i l'esforç que representa la gestió de la morositat de particulars, però d'altra banda la realitat és que cada dia són més les persones que van canviant les funcions i això fa disminuir la plantilla d'oficines, quan cada dia són més les campanyes, més els informes i més els controls. Aquesta nova figura amb responsabilitats recaurà en la subdirecció de l'oficina i serà compatible amb l'activitat comercial? Des de Comissions emplacem a la direcció a aclarir el paper d'aquesta nova figura i com s'encaixarà a les oficines afectades. Aquesta setmana presentem un altre tipus d'expedient disciplinari provocat aquesta vegada pel blanqueig de capitals. Cal que l'oficina segueixi sempre les indicacions contingudes a la norma 122 i comuniqui al centre 9888 qualsevol fet o operació on hi hagi indici o certesa de que està relacionat amb el blanqueig de capitals o el finançament del terrorisme. Cal seguir estrictament les indicacions rebudes de l'òrgan de control intern i en cap cas revelar al client o a tercers que serà examinat. L'oficina no decideix si estem davant d'un supòsit de blanqueig, sinó que davant de moviments estranys s'ha d'informar al centre 9888 i que decideixi aquest centre.